Sobre l'alquímia de la vida, Conversa amb Xavier Vendrell és un llibre que té un títol reversible, perquè si el llegis del revés explica perfectament de què va el llibre. És una conversa amb Xavier Vendrell sobre l'alquímia de la vida, és a dir, un llibre que va sobre tot i sobre res, sobre la vida particularment i els seus misteris, els misteris que s'escriuen en la lletra més menuda de totes, que és la lletra que té el DNA humà al nucli de les cèl·lules i que ens fa ser el llibre obert que cada persona som. No sé si som prou conscients de les meravelles, de les coses fascinants, dels prodigis que s'estan investigant ara mateix als laboratoris de genètica. Però no els laboratoris de genètica dels Estats Units, sinó laboratoris de genètica com el que té la multinacional Sistemes Genòmics, el parc tecnològic de Paterna, amb la seva unitat de genètica reproductiva que dirigeix el crac de la investigació i de la comunicació. Jo crec que en el llibre es demostra que és el senyor Xavier Vendrell. Sens dubte, jo crec que si acabem de travessar l'era de la tecnologia i de la comunicació, de la informàtica i del món digital, ara tot just comencem a encarar l'era de la genètica, perquè comencem a poder editar, manipular, corregir, precisar el llibre secret de la vida que tenim en el nostre ADN, i això obri uns camins tan apassionants com sens dubte, potents des d'un punt de vista cívic o democràtic, i convé que tots n'estiguem una mica al cas. Per això jo crec que l'oportunitat de, ja dic, d'una manera relaxada i sense pretensiositat, sense un lèxic excessivament especialitzat, que tots puguem saber, pan dalt, pan baix, de què va la festa, l'aventura del saber que passa dins dels laboratoris de genètica en el món contemporani. L'ambició d'un llibre sobre l'alquímia de la vida, aquesta conversa amb el genetista Xavier Vendrell, és que poder arribar a qualsevol tipus de públic que tinguera una única condició, i la condició és que participara d'això que en la conversa etiquetem com la pornografia del coneixement. Gent que en tinga un mínim de curiositat sobre quins horitzons, a quines dianes apunta la investigació en la genètica. Gent, sí, que ha de saber què és una cèl·lula, que ha de saber què és l'ADN, que ha de conèixer les possibilitats que tenim de seleccionar de manera preimplantacional els embrions que acaben generant una vida humana i que són capaços d'entendre que és una malaltia de transmissió hereditària, que sí, però vaja, jo crec que avui en dia, en una societat desenvolupada com la nostra, qualsevol persona que hagi cursat, jo crec que una persona que hagi cursat l'ESO, o fins i tot un estudiant d'ESO, jo crec que és un lector model per a un llibre d'aquestes característiques. És important parlar d'aquests temes perquè o tots en sabem una mica de la ciència que es cova als seminaris, a les càtedres, als laboratoris, o serà absolutament i radicalment impossible poder-ne fer una regulació legal en clau democràtica. O la gent sabem de què parlem, o serà impossible que els representants de la ciutadania, és a dir, els polítics, si no en saben i no són elegits d'acord amb un coneixement sobre si, per exemple, resultaria ètic o no la selecció del sexe, o per exemple, si resulta ètic o no fer una selecció d'un embrió sabent que aquell embrió respecte de l'altre pot generar una vida amb totes les malalties incompatibles amb la salut i amb la normalitat, o saber, ara està molt de moda parlar dels nous embrions o de les noves persones que han estat gestades amb dos mares i un pare. Què vol dir això de dos mares i un pare? Vol dir que hi ha ADN mitocondrial d'una mare i hi ha... Vegem, si no sabem de què estem parlant, com dimonis voldrem després regular un marc legal que d'alguna manera garantisca un pessic de trellat en la regulació de, per exemple, la genètica reproductiva. Per això crec que és crucial per a qualsevol societat disposar d'instruments, siguin revistes, siguin articles en premsa generalitzada o siguin llibres de divulgació científica, com aspira a ser sobre l'alquímia de la vida, per això, per a tindre el personal informat i que puga decidir d'acord amb les regles del que entenem com una democràcia avançada.